Quan pensem en permacultura, segurament ens venen al cap horts, plantes, potser gallines, però... I si fos molt més que això? En realitat, és tota una filosofia de disseny que ens obliga a replantejar-nos la nostra idea de ciència. I avui veurem com dues maneres d'entendre la ciència, totalment oposades, defineixen la nostra relació amb la natura. Bé, comencem forts, Aquesta frase, d'entrada, sona a provocació pura i dura. Com que no hi ha lleis? Estem acostumats a pensar que la ciència va precisament d'això, de trobar lleis universals immutables. Però la vida és una altra cosa. I si en els sistemes vius la realitat fos molt més complexa? I aquí, exactament aquí, hi ha el quid de la qüestió. Perquè no estem parlant de ciència contra creença o coses per l'estil. No. El debat és intern. Dins de la mateixa ciència hi ha dues maneres radicalment diferents d'entendre el món. I ja us ho avanço, xoquen de ple. Per tant, el que tenim davant és una història de dues ciències, una que ho vol controlar tot i una altra que prefereix observar amb paciència. Són dos camins, dos mons, per intentar entendre la realitat. Aquesta és la diferència fonamental, la base de tot. Una ciència busca el control absolut, com si estigués en un laboratori, on tot ha de sortir com una equació matemàtica. L'altra, en canvi, entén que al món real, i sobretot amb els éssers vius, la millor eina que tenim és parar, mirar i aprendre observant. Vinga, anem a pams. Comencem per l'enfocament que segurament ens és més familiar, el que anomenarem la ciència dura. Veurem de seguida que aquesta obsessió pel control té uns límits molt clars, especialment quan intentem aplicar-la a la vida. La ciència dura és la de la física, la química, la imatge del científic amb bata blanca, oi? L'objectiu és clar, agafar un trosset de realitat, aïslar-lo en un laboratori, controlar totes i cadascuna de les variables per descobrir lleis que siguin fixes i inamovibles. I que ningú s'equivoqui, és un mètode potentíssim en el seu àmbit. Però a l'altra banda de la moneda tenim la ciència tova, la ciència de la vida, vaja, la botànica, la zoologia. Aquí és impossible, literalment impossible controlar totes les variables. La vida flueix, canvia, els sorprèn. I aquí ve la gran paradoxa. Sovint com més intentes controlar-la, més caos generes. Aquesta taula ho deixa claríssim. A un costat, el món del control, de les lleis fixes, del laboratori. A l'altre, el món de l'observació, de la complexitat, de la vida real. Ull, no estem dient que una sigui bona i l'altra dolenta. Són eines diferents. El problema de veritat apareix quan intentem aplicar la lògica del laboratori a un bosc. I l'exemple perfecte d'això és l'agricultura industrial. Pensem-hi, van agafar un ecosistema complexíssim, ple de vida i relacions, i el van simplificar fins a l'extrem. Línies rectes, una sola espècie, tot dissenyat per al control màxim amb màquines. Però aquest ordre artificial té un preu, i molt alt. Sols morts, dependència de químics, van ignorar bàsicament les regles del joc de la vida. I llavors, què fa la permacultura davant d'això? Doncs, com que treballa precisament amb sistemes vius, no té més remei que triar un altre camí. Un camí que, com veurem, està guiat per l'ètica. Aquí hi ha la clau de volta. La permacultura no renega de la ciència dura, en reconeix el valor, però a l'hora de dissenyar, la seva aposta és clarament per la ciència tova. L'objectiu canvia completament. Ja no es tracta d'imposar un control, sinó de crear les condicions ideals perquè el sistema, per si sol, s'autoreguli i trobi el seu equilibri. Al final, doncs, la pregunta va molt més enllà de la ciència. És una tria profundament ètica. Què fem? Ignorem la complexitat de la vida i la tractem com si fos una simple màquina? O aprenem a interactuar-hi, a dialogar-hi en respecte? Aquesta idea és potentíssima. L'ètica no és un complement, un extra que podem posar o treure. No, és el marc de treball, la base sobre la qual construïm. Si intervenim en un sistema viu sense ètica, el més probable és que no només el destruïm, sinó que ens acabi sortint el tret per la culata. I és clar, aquesta perspectiva ens canvia el paper de dalt a baix. Deixem de ser els caps que donen ordres des de fora i ens convertim en col·laboradors, algú que, des de dins del sistema, intenta persuadir-lo, guiar-lo suaument cap a un estat més saludable i productiu. Molt bé, la filosofia està clara. Però a la pràctica, com ho fem? Si no busquem el control total, com treballem? Doncs aquí és on entra la metodologia, que es podria resumir en una paraula: observar. Aquesta és la pregunta del milió, oi? Si deixem anar al volant del control, què ens queda? El caos? La inacció? No, en absolut. L'alternativa és un mètode que demana paciència i, sobretot, molta intel·ligència.
El mètode es basa en 4 passos molt lògics. Primer, observar, amb humilitat, apuntar-ho tot. Segon, provar coses. Amb la que hem observat, atrevir-nos a fer proves, a assajar dissenys nous. Tercer, si alguna cosa funciona, imitar-la, copiar els patrons que veiem que tenen èxit. I quart, potser el més important, estar molt atents a les sorpreses, perquè és allà, en allò inesperat, on sovint s'amaguen les millors lliçons. El resultat de treballar així no és un manual d'instruccions rígid. És una cosa molt més valiosa, una comprensió profunda. Són aquells moments de clic, de ara ho entenc. És un procés que deixa la porta oberta a la casualitat, a la serendipitat, a troballes afortunades que mai hauríem pogut planificar. I tot aquest viatge, tota aquesta filosofia i metodologia, on ens porta? Doncs ens porta a un lloc que pot semblar sorprenentment senzill, però que en realitat és molt profund, el sentit comú. Perquè l'objectiu final no és i no pot ser el control perfecte. L'objectiu és aconseguir que els sistemes evolucionen per si mateixos cap a un estat d'estabilitat i productivitat. El nostre paper és el d'un guia, un facilitador que acompanya el sistema en el seu camí cap a la maduresa. I acabem amb aquesta frase que ho lliga tot. Al final, la permacultura es podria definir així: una gestió amb sentit comú. Un sentit comú que neix d'observar la vida, no d'intentar imposar-s'hi. Un que ens ensenya a acompanyar els sistemes en el seu viatge cap a la maduresa. I això sí que és una idea que dona per pensar, oi?